10 minuts de distensió. Quan l'Alan em va demanar que presentés aquest moment més distès del laboratori, vaig pensar, ostres, justament això. Però no m'hi vaig voler negar perquè vaig pensar, pobre Alan, ja deus tenir prou feina, com que ara la gent et vagi dient que no. I he de dir que pensava que hi hauria una deserció massiva. I a veure, un punt de deserció potser sí que hi ha, però encara déu-n'hi-do de l'èxit de la convocatòria. Bé, cal explicar una miqueta per què fem això. Tots treballem en un arxiu i tots hem patit, més o menys, una manca de pressupost o de recursos humans o totes dues coses que van lligades. I també és evident que aquí veurem que més aviat parlem de catàstrofes i de desastres que ha patit la documentació analògica, la documentació en paper o la documentació gràfica. És veritat que l'administració electrònica i l'urgència de la seva implantació han passat també una mica de factura en el que és l'avançar en el tractament de la documentació en paper que encara resta per tractar. També és veritat, però, que quan ve una catàstrofe i se'ns presenta una situació límit, això esdevé una evidència. Allí es veuen doncs, més que mai els problemes i la manca de finançament, perquè no en tenim mai prou, també s'ha de dir tot. Però també sorgeix la vessant més humana i la més col·laborativa. Tothom sol fer pinya davant de l'adversitat. I és precisament durant un descans en aquesta actuació d'emergència que s'arriba, ni que sigui perquè fa falta pels expedients o per fer memòria, una documentació gràfica de l'esdeveniment, del desastre, perquè anys després puguem explicar doncs, la magnitud de la tragèdia i, evidentment, poder planificar. I és aleshores, potser no en el mateix moment, però a vegades bastant immediatament després, que sorgeix l'humor. Sempre a posteriori, a vegades passen anys. Sempre amb la boca petita, perquè s'ha passat magre en el moment. Però sobretot, quan els danys no són massa greus o no són massa irreparables, perquè, evidentment, un dany greu o irreparable, com un incendi que destrueixi totalment un arxiu, no és que permeti fer gaires bromes, però si la magnitud de la tragèdia no és molt gran, sorgeix aquest humor. I és d'això que parlarem ara. Per tant, anem a fer una mica de repàs dels candidats que s'han presentat, als quals hem mirat de donar-hi un nom una mica cridaner. Aquí tenim, m'han dit que es poden dir els noms dels afectats, com les 5 adúlteres que salen en la pel·lícula del Amanece que no es poco, que fan eleccions i surten 5 dones que els toca fer d'adúlteres, no? I decideixen que no diran els noms perquè no saben si els marits se'n poden assabentar o no se'n poden assabentar. No? Aquí sí, aquí tenim el consentiment de tothom i per tant direm que és l'Ajuntament de les Lloses, que es va cremar, sobre el qual avui en Josep Ribes ens hauria hagut de venir a explicar una mica com se les van pelar per sortir de l'atzucac. I té la curiositat de que per estar empadronat a les Lloses, em comentava l'Alan, jo no ho sabia, que cal tenir una vaca o més d'una vaca. En Lluís m'ha dit que ell tenia gallines, però no sé si serviria una gallina, Lluís. En tot cas, aquí tenim un incendi, que ho he deixat, com molt bé diu el peu, torrat i cruixent, i això sí, en cap de setmana. En cap de setmana. Segons l'Alan, aquest és el highlight, però jo crec que ho diu perquè és de Terrassa. L'arxiu municipal, ja l'heu vista, és una foto que ha sortit durant la jornada, els negatius d'acetat penjadets, i bé, té la seva gràcia, té la seva gràcia. Una altra foto que ha sortit. La congelació a l'arxiu comarcal de la Selva, o de la caserna a la nevera. Els elfos vestits de verd assistint a Olaf en les àrdues tasques de salvament de la documentació. No en parlo molt perquè en Quim ja s'hi ha detallat i ja ho està prou, prou malament ara mateix. Aquesta és meva. Aquesta té la seva història també. No va passar en cap de setmana, però va passar un 31 d'agost, que per molt poc que sapigueu de les festes catalanes, és l'endemà de Sant Fèlix. Jo vaig anar a Vilafranca a veure castells perquè no tenia prou de treballar-hi cada dia i va fer una tromba d'aigua que estàvem dinant en un bar i no vam poder ni sortir. I vaig pensar, vés a l'arxiu, no fos cas que hagués passat alguna cosa. I efectivament, hi havia un bassal de 4 o 5 metres quadrats d'aigua
I bé, no va passar res més perquè no va passar un cap de setmana entremig. Ho vaig fregar immediatament, però em va fer gràcia de fer la foto i quan l'Alan va dir, porteu fotos, vaig dir, doncs mira, tenim una de xula, va. Aquesta ho té tot, aquesta ho té tot, perquè és el socarrat valencià, el socarraet, però amb la guarnició de bombers, de manera que tenim foc i aigua. Ho té tot, aquesta ho té tot. Té tots els ingredients perquè el desastre no fes tanta gràcia a posteriori. Ve d'un arxiu de la província, d'un arxiu municipal de la província de València i em informen pel pinganillo que l'ha portat un tal Casto Sorli. La foto número 6, ja l'hem vista també. Ho hem comentat durant la sessió, que m'ha sobtat que això era una antiga església i efectivament, probablement hem especulat amb el personal que segurament ni la sacralitat de l'espai l'ha protegit del llamp, no? És a dir, o es podria entendre com un càstig diví per haver desacralitzat una església, no? Podríem fer les dues lectures. Aquesta és interessant també perquè una de les primeres coses que em va explicar l'Alfred Mauri quan estàvem a la Saget és que quan entres a treballar en un arxiu municipal, el més normal és que trobis 300 anys de feina endarrerida, no? 300 anys de feina que t'esperen. I en aquest cas, doncs, molt bé, diuen, mira, escolta'm, passa per dalt els despatxos que tenim uns papers que s'haurien d'ordenar una mica, no? I és quan crides al cel, sisplau, que avaluació hi ha, no? Ben ganes d'avaluar-ho directament, d'eliminar-ho sencer, no? En tot cas, evidentment, sempre amb seguretat, sempre mirant que el que s'elimini es pugui eliminar. Sempre amb seguretat. Bé. Un altre, Arxiu Municipal de l'Hospitalet, enviada per Oriol Valls. Potser és la que entranya menys perill pels documents, però potser no per les persones, perquè jo em pensava que els plafons eren d'aquests d'escuma i es veu que no, que són de pla dur, o sigui que si enganxaven algú hauria pogut ser també bastant distret. En tot cas, bé, també té el seu joc, té el seu joc. I ara una que em toca de prop, perquè jo vaig estar uns mesos a la Vall d'Aran, enviada per la companya, la Mari Pau Gómez, un ajuntament aranès, que evidentment el gruix de la documentació en un ajuntament, on està? Al soterrani o a les golfes? És o no és? Val, per tant, la Vall d'Aran no podia ser menys. I tenint en compte doncs, la pluviometria i la nivometria de la Vall d'Aran, que millor que un sotateulat per tenir la documentació. No sé quin ajuntament és, però especulo que és un Baix Aran i bé, també penso que es va trobar un pati bastant divertit, bastant divertit. A més, té un irreductible costat que és Claudio Aventín, que és un que cada vegada que el necessites, doncs pa un roto, per dos cosío i el tens allà, o sigui que Mari Pau aquí no estava sola davant del perill, però suposo que més d'un dia i més de dos hi deu haver estat. Bé, anem a parlar de coses més pragmàtiques. Votin, perquè hi ha un premi, hi ha un premi. Dues entrades al TNC per veure Zona Inundable, un mosaic de solidaritat, ecologia i memòria basat en fets reals. Llegeixin vostès mateixos, que per això hem posat la promoció en pantalla. I abans de que es puguin llegir amb calma de què va el premi, poden escanejar aquest codi si els dona de si el telèfon i si no aneu a menti.com i entrin aquest codi de concurs. A votar. Mentre la gent vota, animo a qualsevol arxiver a explicar qualsevol acudit, qualsevol historieta i batalleta que pugui fer. Aprofiteu que no passa cada dia això. Alan, assistència. Fa així. No sé què vol dir, però tu sí que ho has entès, oi? És que no el tinc. Ara, 24-24, 59-37. Veieu que van sortint uns cors aquí? Això és un vot a més. Mireu que és bonic. El QR, demanen el QR. A veure... Epa! Això són els vots. Ah, això encara no es podia veure. Teniu el QR? Demanen el QR.
menti.com, no és tan difícil. Si entreu a diva.cat o gencat.cat podeu entrar a menti.com. Goito, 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 com pugen els cors. Els del fondo podeu accedir-hi? Sí, no fotem, eh? Manel, eh? A votar, eh? Vale. El codi QR, és que no el tinc a la mà. Jo només puc passar diapositives, però ja me l'han tret. Sala, que podeu... Control de sala, podeu posar el QR? No, em diuen que no. Em diuen que no. Menti.com, codi 2424-5937. Estem als 43 vots, però hauríem d'arribar a 80. Per la pàgina web no entra. No, però en la web del LAM no, eh? Menti.com, eh? Cuidado, eh? Menti.com, i li surt la web del LAM? Diu que ja sou dins, la web. És que jo no em cuido de l'afer tècnic. A mi m'han trucat per fer de safato. Per ara us venen a assistir. 50 vots. Tenim 50 vots. Et veig preocupada, Mercè. Et veig preocupada. Hi sou? Ja som 52 al col·lectiu. Però jo veig molts més arxivers de 52. Està molt parat això, eh? 55. Vale, em confirmen que encara no es pot votar, que primer hi heu d'accedir. I que quan hagueu accedit, quan tothom hi hagi accedit, es durà a obrir la votació. Es havia de dir tot. Per tant, entreu-hi. 57. 58. 61. Això ja m'agrada més. Va, doneu-me un 7. Doneu-me un 7. Va, Guillem, coi. Entra. I vostè? No veig el telèfon. No pot votar encara, ha d'entrar. Ja has votat tu? El president no està votant. El president no està votant. Diu que el president no està votant, em confirmen. Home, almenys a 70 hi hauríem d'arribar, eh? Hauríem d'arribar a 70 i només som 64, eh? Veig més gent a la sala, eh? Estem estancats. Això sembla una subhasta. Vale. Em diuen que si pitgeu la foto us us farà gran i després hi ha una opció per seleccionar-la. Quan la seleccioneu sí que l'esteu votant. Ara. Vale? Vilafranca està amb 0% de vots. Això no es pot tolerar. Vinga, companyes. Vinga, que ens anem al TNC. Sisplau. Vinga, que el 3% no, el 3% no, home. Ah! Bueno, prefereixo un 2% que un 3%. Tothom ha votat? Quim, ho estàs petant. Em
Votació tancada. Quim al Estrado. Ah, no, hi ha empat, hi ha empat. Què haurem de fer ara? Que hauràs d'anar al TN amb l'arxiver de la província de València o què? No estava inclòs un empat. No estava contemplat un empat? Veia merda d'organització, no? Bueno, a veure, a la taula d'en Bernat... Que el qui no hagi votat, que voti. Ara. Va, que això és un... Exacte, això és de poder, això, eh? Que 95 vots són molts vots, eh? Ja no sé si som més de 95 aquí, eh? I qui el fa el vot de qualitat? Ah, vot de qualitat. Tongo, tongo. Ah, jo no he votat tampoc. Jo no he votat. Ah! Què vol dir decidit? Jo encara no he votat. Espera't que no m'entra el codi, ara. 24. Bueno, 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 bueno. De fer. Bueno, doncs tenim guanyador. El que passa que no sé si pot recollir el premi. Sí? Tenim delegació. Doncs vinguen. Un aplaudiment.